Hola, sóc Mel Vázquez Domènech i sóc semifinalista de Masterchef Junior 8. Avui us presentaré el plat de la xatonada de Vilafranca. I agafarem dos alls escalivats. Jo mateix. Farem sal, vale? Ara comencem a picar. Un cop ho tenim bastant desfet, li posem l'all cru. Ara ja, un cop fet, tindria les galetes Maria, vale? Ara faríem com allò que estan llumigues. I ara un altre cop remenant. Ara tenim el bitxo. Jo li posaré mig bitxo. Triturem més, vale? Li trairem una mica d'oli. I un altre cop. Tirem dues cullerades de vinagre, vale? Dues cullerades de pebre vermell. Tornem a barrejar. Ara farem l'emplatat. Primer el que haurem de fer és l'escarola. Agafarem unes pinces, posaríem l'anxova així. I agafaríem la salsa, vale? Primer, i la posaríem. Agafarem el bacallà, vale? Ara, el torn de la tonyina. Doncs ara ja, per últim, li tirarem les olives. Bueno, aquesta recepta ja s'està acabant, vale? De fet, ara ja l'hem acabat. Així que us animo tots a fer el xató de Vilafranca. Sigueu grans, petits, mitjans, avis, àvies, perquè el xató de Vilafranca no hi ha ningú que ho pari.